m'han dit que aquesta és una ratera. Diuen que té uns quants amadors i que fa carrera com un gos. Jo ven cintes, vetes, cordons i girals. I sí, perdo el cul als homes i me'ls esparrar. I per què portes la mitja cana? És gitana? Doncs per prendre mida. Dels homes de les seves amigues. No serà del teu gitano, que si tu passes fam és perquè no li menys fam. Jo, si he d'anar a prendre mires, me'n vaig a quedar els timides. Doncs mira tu, jo ara m'he aficionat als embotits de Cal Obrador. I el rebut i per la banca, ostres, tu m'hi havies un mirador! I és maravillós després d'aquí. Ai, el comerç de la vila. Ai! Ai, el supermercat Les Roses. Ai! Que la meva botiga de cintes l'hauré de tancar l'any que ve. Gitanilla! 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 Què dices? Heu vingut a ballar o a agarrar? A ballar, a ballar! Doncs que es noti que som en puig reig. On la dona és guapa i l'home és lleig! Ah, que del sopar ja té prou. Esteu a prou. Fins aquí és el nostre ball. Esperem que us hagi agradat. I tot i que hem vist algun badall, esperem haver triomfat.